Escriu perquè li agrada, perquè és una manera, diu, de viure sota d'altres pells. Es diu Maria Barbal i és una donassa. Nascuda el 1949 a la comarca lleidatana de Tremp, al Pallars Jussà, Maria Barbal ha tingut sempre molt presents els seus orígens. El fet de poder jugar al carrer amb total llibertat, el contacte amb la natura, la seva va ser una infantesa feliç. Als 14 anys, la Maria va anar a viure a Barcelona per continuar els estudis de batxillerat. Posteriorment estudiarà Filosofia i Lletres a la Universitat de Barcelona. Es llicencia l'any 1971. Recent estrenada a la trentena, Barbal publica la seva primera novel·la, Pedra de Tartera, segurament la seva obra més coneguda. Després d'aquesta novel·la en venen moltes més. Carrer Bolívia, País íntim o Bella edat són només alguns dels títols que, juntament amb els reculls de contes, les narracions i els articles a la premsa, a més d'una obra de teatre, constitueixen l'obra de Maria Barbal. Barbal és una autora molt traduïda, especialment a l'alemany, i molt reconeguda, amb premis com el Nacional de Literatura Catalana l'any 93 o el Prudenci Bertrana el 2005. Dona d'aparença discreta i recollida, les seves paraules tenen en canvi la força d'un huracà. Maria Barbal, com estàs? Molt bé. L'any passat es van celebrar els 30 anys de Pedra de Tartera. Et va sorprendre l'èxit d'aquesta primera novel·la? Perquè tu escrivies una mica una història de guerra, a més familiar, oi? Et va sorprendre? Naturalment. Jo escrivia perquè era una història que tenia un pes molt profund dintre meu, necessitava comunicar-la, podríem dir, o bé, en tot cas, expressar-me en paraules, la qual cosa és molt diferent de fer un petit comentari, perquè t'obliga a seleccionar els elements, t'obliga a posar color a uns fets i, d'alguna manera, també a assabentar-te millor d'allò que ha passat. Per tant, jo escrivia amb aquesta intenció, d'acabar d'entendre què havia passat, d'explicar senzillament la vida d'una família i d'una dona en concret, i no tenia un projecte, no em volia presentar un premi ni volia publicar un llibre, no tenia un projecte de cara a fora, sinó era un projecte personal i intens. Després van venir els altres fets, que és una bona rebuda, una reedició, unes crítiques, i tot això ha anat progressant a través dels anys, o continuant, podríem dir, més que progressant, continuant a través dels anys, i ja a poc m'he anat fent a la idea que és una novel·la que ha arribat, i aquesta és la situació. Per tant, sorpresa, si ho podem mirar en perspectiva d'avui, total i absoluta. S'ha comparat, i és que realment recorda, el personatge de la Conxa amb el de la Colometa, de la plaça del Diamant. La tenies com a referència d'alguna manera, potser fins i tot inconscient, no ho sé, el personatge de la Mercè Rodoreda? A veure, inconscientment és molt probable que jo la tingués com a referència, perquè per mi la Mercè Rodoreda és una gran autora en aquell moment, però en aquell moment jo ja havia llegit La plaça del Diamant, probablement havia llegit l'Home també, no recordo ara exactament quantes novel·les havia llegit llavors de la Mercè Rodoreda. Ara bé, jo crec que estava com molt distanciada del personatge perquè estava molt a prop de l'herència familiar i de comarca, és a dir, del Pallars, dels fets que m'explicaven els pares, d'alguns parents, com havien viscut la guerra, com era la vida abans de la guerra. És a dir, tot això era molt present en mi, fins a arribar al tema de la migració del poble a la ciutat. I la Colometa, que és un personatge entranyable i que li passen unes coses absolutament semblants perquè és una dona de la guerra també i que perd el marit, doncs segurament estava allí, en el meu subconscient de lectura. Pedra de Tartera és una novel·la que parla d'una determinada generació, i ara feies referència al tema de les dones,
una determinada generació, m'atreviria a dir de dones. No sé si estàs d'acord. Volia preguntar si era una reivindicació d'alguna manera. Bé, jo penso que també parlo dels homes. El que passa que com que el personatge masculí central és un personatge que mor jove, perquè mor víctima de la guerra, doncs queda una mica apagat aquest projecte de personatge que neix, és jove, es fa home madur i es fa vell, no? En canvi, amb la Conxa tenim tot el trajecte i, per tant, és una visió més completa de la dona. També perquè és una visió de la guerra justament des de casa. O sigui, no és al front el que veiem, no veiem bales, no tenim sang, sinó que veiem l'absència, el silenci, com tot al voltant d'aquesta dona canvia i com finalment es fa insostenible la situació de la família. I bé, esclar, és la dona, és aquesta dona que viu la guerra en segon terme. No és una dona, un cas aïllat, precisament, ni de bon tros. No. És clar, jo suposo que la recepció de la novel·la també ha estat gran perquè aquesta situació és de tot arreu, que hi ha hagut guerres, que per desgràcia gairebé podem dir de tot arreu. I aleshores, clar, s'assembla molt, encara que les cases siguin diferents, els llocs també, les llengües que parlen, la religió, etc. Sí, hi ha moltes diferències, però l'essencial és el mateix. Pedra de Tartera ha tingut una gran rebuda, va tenir una gran rebuda i suposo que es continua reeditant actualment a Alemanya. Per què? Tu expliques aquesta gran rebuda justament en el cas dels alemanys? Bé, d'alguna manera ja ho he dit. També aquestes rebudes de vegades tenen elements de casualitat, elements que tu com a autor o autora en aquest cas no controles ni pots projectar-les de bon tros. Com a rebuda, ells, esclar, han viscut la Segona Guerra Mundial, és l'època pràcticament la mateixa, quan acaba una comença l'altra, i per tant estan molt a prop de la novel·la des d'aquest punt de vista, des del punt de vista que és. Després, evidentment, també hi ha aspectes ben diferents, però com que la novel·la recull un tema més aviat de sentiments i de relació entre persones, doncs hi van arribar molt directament i els va agradar la novel·la. Contra el que sol passar, el Fidel Sala va triomfar amb la seva segona novel·la. Per fi, havia tornat a escriure gràcies a la suggestió d'estar lligat a la cadira. No es permetia alçar-se fins que el temps, establert per ell mateix, no havia passat. Tant si badava com si repassava o ratllava fulls i fulls. Cadira. Són paraules teves també de la novel·la Bella edat. Te les dic perquè em pregunto si a tu et va passar una mica, la teva primera novel·la va triomfar molt, em pregunto si et va passar una mica com el Fidel Sala, de fins i tot un cert, pregunto, bloqueig de cara a escriure una segona novel·la després d'un èxit tan gran. Vas tenir una mica aquesta... Bé, cal dir una cosa que és important. Aquest èxit va ser immediat, però molt progressiu. O sigui, va ser primer una molt bona rebuda aquí, a Catalunya. Va ser una cosa, no un èxit com el pensem avui, de sortir a la televisió i de les ràdios... No, en absolut. I per tant, a mi no em va produir aquesta sensació de bloqueig. Al contrari. Sí? Sí, perquè jo, com deia abans, doncs escrivia perquè tenia necessitat d'escriure aquesta història. Aleshores, en veure que la història era ben rebuda, em vaig preguntar, bé, però jo em puc escriure més, no? I com havia interessat, per exemple, el fet que situés la novel·la al Pallars, una sèrie d'històries, un llenguatge determinat, i vaig pensar, doncs, però si jo en sé moltíssimes. I vaig fer un llibre de contes que es diu La mort de Teresa, que és molt proper a la novel·la, immediatament. És potser el llibre que he publicat més aviat
després d'un altre llibre. Per tant, és gairebé el contrari. El bloqueig, de fet, jo no he tingut mai un bloqueig com el del Fidel Sala, però més aviat el tinc ara que no pas, que no pas en el moment aquell. Una novel·la són paraules, deia la Rodoreda. L'estil és tot per algú que escriu? És a dir, la història és un pretext? Ets poetessa? Ets contadora d'històries? Ets totes dues coses? Jo crec que no sóc poetessa, perquè és una altra dimensió de l'escriptura, la poesia. Té molta poesia la teva escriptura, no sé si n'ets conscient. Pot ser que tingui imatges que es poden considerar poètiques. Això sí, penso que justament expliquem històries. De fet, són històries, com deia ara, històries de carrer, històries de gent normal, que les sap tothom, que les viu tothom, però l'escriptura té aquest repte d'explicar-les potser d'una manera diferent, de crear una imatge que el lector l'agraeixi en el moment de llegir-la, perquè digui, mira que bé, com resumeix això? Perquè ell la pot entendre. Que ben dit. Sí, però jo no ho veig equivalent a escriure poesia. Poesia jo crec que té unes altres regles. I aleshores, bé, jo crec que soc fonamentalment narradora, però que sí que m'agrada poder trobar aquell moment de llum, no? Potser dintre d'una situació trista, a través d'una paraula o d'una imatge, aquell reflex del passat en el present, els ulls del personatge, per exemple, qüestions d'aquestes crec que són importants. No sé si ho saps, Maria, ets més llegida per homes o per dones? Ho dic per allò que deia la Montserrat Roig, que ja es queixava, es plenia de que de vegades les novel·les escrites per dones es consideraven novel·les escrites per a dones i no és així ni ha de ser així. No sé si... Jo realment no ho sé, però tinc la sensació, per als contactes que tinc amb el públic, que hi ha més dones lectores de novel·les, que això tradicionalment sempre ha estat així des del segle XIX i potser abans, no ho sé ben bé, però aleshores és molt difícil saber quins són els teus lectors, però persones que s'han acostat a mi per Sant Jordi o en altres ocasions, o clubs de lectura, la base del grup sempre són les dones. Hi ha moltes més dones que es reuneixen per llegir, que es reuneixen per altres qüestions. Hi ha també, penso en el perfil masculí, podríem dir tradicional, i que es va repetint generació darrere generació, doncs un sentiment de voler extreure algun aspecte de coneixement científic d'una lectura o de notícia d'actualitat. Jo veig els homes, per exemple, que potser llegeixen més diaris, els agraden més les revistes d'un determinat tema, i alguna vegada he sentit l'argument de dir no, la novel·la no m'agrada perquè no és veritat, això s'ho ha inventat algú i per tant és una cosa que no m'interessa, no m'atrau. Això és, en general, són qüestions que surten, evidentment que hi ha molts homes que llegeixen novel·les i que n'escriuen i per tant jo no hi veig cap problema amb tot això. A mi tant més, no? M'agrada molt que un senyor, sobretot si és guapo, vingui i em faci signar una novel·la meva, em fa moltíssima il·lusió. Però si és un home jove, doncs també em fa molta il·lusió, perquè penso que fantàstic, no? Escolta, ara que parlàvem de dones, el fet de ser dona a l'hora d'escriure, de dedicar-te a escriure, t'ha condicionat d'alguna manera? A veure, de cara, per exemple, a publicar, no. I de cara a escriure no m'he fet mai cap problema d'aquesta qüestió. Ara bé, hi ha la qüestió de la crítica. La crítica, de vegades, subratlla, i crec que en això era sensible Montserrat Roig també, qüestions que
estil, no? De dir, bé, es nota que és una autora perquè descriu els personatges d'una determinada manera o perquè es fixa en els colors dels vestits o qüestions, bé, ara és un exemple, I sí que de vegades trobo que la crítica és un pèl injusta, podríem dir, o que es fixa en qüestions d'aquestes que per mi no tenen importància. I de vegades això et pot posar en alerta de cara al proper llibre. He d'anar amb compte de no fixar-me tant en unes determinades qüestions. Em pot haver influït, vull dir, no puc dir que m'hagi influït, sinó que em pot haver influït alguns comentaris crítics que fan referència en aquesta qüestió. En aquest sentit, de dir, bé, per exemple, es dedica, sempre els personatges femenins són els més importants, qüestions com aquest, no? Els personatges masculins, doncs, de vegades són negatius, qüestions d'aquestes, perquè tu mateixa no te n'has adonat i dius, però com és possible això, no sé. I això li diuen a un home? Aquest és el tema. Jo crec que no. I llavors això et descol·loca. L'escriptor és o es fa? Jo crec que les dues coses són veritat. És a dir, hi ha una certa tendència o talent, com en altres temes, altres matèries, professions, etc. I després hi ha també un exercici continuat que pot fer que vagis definint, delimitant, llimant dificultats o tendències que no són prou ben valorades per tu mateix a l'hora de llegir-te. I crec que això, amb el temps, es pot aconseguir. Ara bé, només això o només la tendència no és suficient. Però en què és concreta aquesta necessitat d'escriure, en el teu cas? En el meu cas, doncs, probablement jo crec que els escriptors són persones que potser no hem trobat una altra manera prou intensa per explicar allò que volem explicar, fins que descobrim que mitjançant les paraules podem fer-ho. I crec que aquest fet crea una continuïtat, una necessitat d'escriure i fer-ho així. Com a Maria Barbal, què li demanes a la vida? Jo penso que demano més o menys el que qualsevol persona li demanaria. Poder viure al meu país, no tenir dificultats bàsiques, sobretot relacionar-me bé amb les persones al meu voltant, les més properes i les no tan properes. Jo demano això i ho voldria per tothom. I al futur què li demanes? Bé, a la meva edat, al futur li demano sobretot salut i energia per continuar escrivint. Doncs que la tinguis, Maria. Moltes gràcies per aquesta entrevista.